és la independència l'objectiu a curt termini. Si en canvi és per anar-hi anant, per anar parlant, per anar endavant, ja trobaran uns altres socis. Perquè nosaltres no hi serem. I posarem aquest govern, el que surti de les eleccions i els seus socis, entre l'Espanya i la paret. Per la independència i anirem amb el dimoni. I contra la independència no anirem ni amb la Santíssima Trinitat que baixés a la Terra. Tot depèn d'això. I per això volem el vostre vot. Per això volem tenir com més força millor el Parlament de Catalunya, per a que quan tremolin les cames, quan hi hagi les tentacions, quan hi hagi ofertes des d'Espanya, estil, aquí n'hi ha el bat de béisbol i aquí està la pastanagueta, quan tot això faci que es vulgui trair la veu del poble de l'11 de setembre, puguem mantenir-nos ferms, empènyer i no permetre'ls un pas enrere. I en el cas que ho facin, denunciar-ho, fer oposició i fer una oposició implacable als traïdors al poble de Catalunya, si és que és això el que fan. Si és que és això el que fan. Per això us demanem el vot. Perquè som garantia d'independència, perquè sabem com fer la independència i perquè no tenim cap interès, cap dependència, cap mena de lligam amb cap altre que no sigui el gran poble de Catalunya, que junts hi arribarem a la independència. Visca Catalunya lliure! Visca!